Doncs bé, ja la tenim aquí. Míriam, bona tarda. Bona tarda, Sembla Quadrada. que m'hagis de fer tocar el xilofòbic. Has vist? Ja et veig aquí tot a punt, eh? Què et sembla aquest estol, Heu vist quina estesa de mels diferents? Escolta'm, és espectacular, eh? Tots aquests colors, sabors, propietats, tot ben diferent. És un dels productes. L'has ordenat de més claret a més fosc, no? I això no només pel color, sinó també pel gust, perquè ja et dic ara que t'agrada la mel? M'agrada la mel. Doncs catarem mel perquè, a més, ara és un dels productes que potser més utilitzem, no? Quan estem constipats, allò típic que ens feien les nostres mares, allò l'aigua amb mel i llimona o bé llet amb mel i llimona. Doncs ens n'hem anat a Caldes de Montbui, a Mel Viadiu, que ens expliquin una mica tot el procés de la mel. I hem anat allà, ens ha rebut l'August a la seva fàbrica i allà és on envasen tota aquesta quantitat de mel de tots aquests tipus. Però clar, li he preguntat a l'August, escolta'm, August, està molt bé, però i les abelles? Escolta'm, on les tenim, les abelles? I m'ha dit, a la fàbrica no. I m'ha dit, doncs agafa el cotxe que ens n'anem a veure un apicultor que ell ens explicarà exactament tot el tema de la mel. Ens n'hem anat uns quants quilòmetres muntanya endins a buscar on eren aquestes abelles i escolta'm, allà ens ha rebut el Vicenç, un dels apicultors de la zona que es dedica a diferents tipus de mel, i és ell qui ens ha respost totes aquestes preguntes que nosaltres teníem sobre la mel. Molt bé, els secrets que sempre us desvelem aquí a Meteo Cuina. Exacte. Doncs som-hi, anem a veure la temporada, perquè, a veure, quan és exactament això de la temporada? O té temporada o no en té? Bueno, la mel de temporada, primer ve la de romaní, que és la més apreciada que hi ha, que és aquesta que jo tinc a la mà. Llavors aquí tenim la farigola, que també és una mel molt apreciada, i llavors darrerament ens ve la botxa, que és aquesta planta d'aquí, que també és una mel molt bona. Però llavors aquí, com se'n ve per allà a finals de maig, principis de juny, es tenen d'agafar i dur-les a la muntanya o al Montseny amb el castanyer. Ah, el castanyer, maig... Castanyer, atenció, que també la tenim, eh? L'he vist per aquí. Mira, el primer, el més fosc de tots. El més fosc. Mel de castanyer. Ja et Mireu, dic que fosca. Doncs aquesta s'ha de provar, aquesta la provarem. Per tant, doncs, és evident. I ara el primer que diu és el del romaní, que és ara el que... Clar, penseu que quan floreixen les nostres plantes, evidentment, ho fan en primavera, però ara ja tenim el romaní, que està començant a florir, per tant, ara és una d'aquestes mels de temporada. I clar, una de les altres preguntes era, però això del temps li afecta o no? Perquè, clar, el temps és bàsic. A veure, com afecta això del temps a la mel? El no fer fred ha vingut més adelantat, aquí mateix, el romaní ja floreix, i això és un país més aviat fred, que abans no floria fins allà a Sant Josep, i aquest any ja floreix i ens podem trobar que, com molts anys passa, ve una glaçada i ho mata tot. Però, bueno, és la natura, i amb la natura no s'hi pot fer res. En Vicenç, allà al camp, a Caldes de Montbui, donant-nos les explicacions. Ai, mira-les! Sí, ja veuràs, ja. Què? Tenim... I et porto una sorpresa. Tens un momentàs. Sí, i realment momentàs. Oi, val. Ja t'ho dic ara. De moment, ell ens deia, clar, la natura és la natura, noi? Sí. Per tant, què necessiten les abelles per produir bé? Allò que en diem per fer una bona mel. A veure, Vicenç, què ens en dius? Aquest any això no ho pot dir ningú perquè depenem del temps. Nosaltres som com els pagesos, que com tanquem la porta queda de tot de fora, que plogui el seu temps i el seu temps que faci bo. Senzillament això. A l'hivern té de fer fred, perquè si no s'adalanta, que aquest any ens hi podríem ben trobar, que vindrà ara al març, que ens fotrà alguna glaçada i ens ho matrà tot. Vaja. Per tant, s'ha de... Clar, és que a més és un dels productes que més relació, evidentment, té amb la natura, amb el temps, amb el clima. Natural. Clar, ara mateix veiem aquest romaní ben florit. Clar, què passaria si ara comencessin les glaçades? Perquè és el que portem dient molts dies, coi, no ha fet hivern.
Per tant, hem d'anar molt alerta, controlant... Clar, de fet, el Vicenç ha dit que faci tot el que ha de fer la natura, que faci fred com faci fred, que faci calor quan n'ha de fer, i estem una mica destarotats. I estem una mica, sí, tenim una disbauxa així una mica meteorològica. Va, escolta, comencem a obrir. Em deies la de Castanyer. Mira, jo la que t'obriré és la... Obro, desprecinto, que això està molt... Sí, escolta'm, endavant. Vinga. I escolta'm, saps com funciona això del rusc? Perquè, clar, és això com... Ai, mira, calla. És ben bé. Pensa que hi ha 3 tipus d'abella. Tenim la reina, l'obrera i diguem que l'abellot, que l'abellot és l'encarregat de reproduir a la reina. O sigui, la reina és l'única que és capaç de fer les larves, per entendre's. Només hi ha una sola reina. Totes les altres són obreres. Què fan les obreres? Controlen on hi ha les flors. Es dediquen a anar, per exemple, al rusc i avisar les altres abelles dient «Ep, he trobat flors bones per poder fer la mel». Per tant, hi ha tota una jerarquia, és l'únic animal que l'home ha estat incapaç de dir-li què ha de fer, sinó que elles segueixen exactament totes les seves funcions. I els codis que tenen elles per entendre's que... Evidentment. No, perquè, per exemple, ens explicaven que, clar, quan les abelles exploradores, les que els hi toca anar a controlar, a veure si ja tenim totes les flors a punt, pensa que elles detecten les flors, se'n van volant cap al rusc, avisen mitjançant els seus sorolls o fins i tot els seus vols a les altres, i les altres surten ja, evidentment, a agafar el nèctar, perquè el que han de fer és arriben a la flor, agafen el nèctar i polen, perquè clar, sense elles no pol·linitzaríem. Va, escolta'm, què, provem una mica d'això? Sí, tant. La teva quina és? Mira, la meva és de bruc. La mel de bruc. Va, fem així un petit tast i ara us ensenyaré... Rodonet. Exacte, molt bé. I què, hi ha una cullereta, no? Ho deixo aquí i ara ve. Ai, ball de bastons. Ball d'eines. Això en teoria ho hem de fer així, que baixi una micona. Val. I fixa't que els colors ja són diferents i les olors, Veieu? Això ho hem de fer així. Clar, quan hi ha menys quantitat és menys evident el canvi de tonalitat. Sí, ho heu vist aquí amb els pots, Sí. A veure, això ho deixarem aquí. I ara, escolta'm, va, provem aquesta... Tens cullereta? Sí, perquè la tens aquí, Sí. Fantàstic. I escolta'm, anem-la a provar. A veure què et sembla. Tu has agafat la de castanyer, Sí, senyora. Són de les mels més fortes. Heu de pensar que els tipus de mel, clar, depenen del tipus de flor que les abelles li agafen el nèctar. Per tant... Doncs jo compro, Si és la més potent aquesta, jo compro. Per tant, castanyer, bruc, que són aquests pràcticament arbustos robustos, ens fan, doncs, evidentment, aquest color. I després tenim les més suaus, que són, per exemple, la de tarongina o mateix la que... La de romaní. Exacte. La de romaní no m'acaba de fer el pes a mi. Potser per això, potser perquè és suaveta. És molt suau, la de romaní. Sí, ara l'obrirem, si vols. I escolta'm, una altra cosa. Saps que això que dèiem, no? Que les abelles van volant cap a les flors i diuen, cap aquí. Agafen el nèctar i se'n tornen. Però, clar, on van? A quina caixeta van? Perquè, clar, oi que n'hi ha moltes. Clar, tu ets l'abella. A veure, on vas? Saps que això depèn de... De què depèn? Crec que depèn dels colors. Anem-ho a veure. Jo les pinto de 2 o 3 colors, per la senzilla raó que elles no s'equivoquin, tinguin una orientació. I per això les pinto, n'hi ha de marrons, de blaves, de negres i color ocre. L'abella distingeix molt bé els colors. I el que no els agrada gens és el negre. Vull dir que per picar, estiren molt amb el negre. En canvi, bé, les caixes jo les pinto colors foscos perquè estan més calentes. El sol, amb el negre, estan més calentes que el blanc. A veure, explica-m'ho bé, això vol dir que si vaig de negre venen a picar-me? Mira, tens més números. O sigui, allò que deien de... Això no m'ho van explicar quan m'anava de colònies i patia com una boja. Ara te'n diré una altra. Exacte, jo també. Jo avui m'he plantat allà de negre. Jo us ho dic ara, que anava de negre, rigorós, del Santa Maria, allà al mig. I què m'ha donat? Perquè, clar, li dic, escolta'm, a veure, jo m'hi puc acostar o no? A tu quin color et deien que millor que no? A mi no em deien cap color, no me'n recordo, o que no el recordo. A tu no et deien que el groc? Que alerta, no vagis de groc, que les abelles... No, a mi em deien que no les molestés, que si no els hi deia res, elles no feien res, que no sé fins a quin punt... No, de moment vas bé, o sigui que millor no... No empipar-les. Millor no empipar-les. Sí, però el color no ho recordo. Doncs a mi em deien que groc i
i guiteu què ha passat aquest matí. Guiteu quin color portava jo. Vicenç, ja anem aquí tots equipats. Escolta'm, què estem fent ara? Mira, estic mirant a veure si treballen. Mare de Déu senyor. Veieu, això és la cria. T'haig de dir que a mi m'impressiona bastant aquest moment, eh? No, té... No, conya, no. Ostres! Si et piquen, home. Veieu? I què? I ara això, què hauríem de fer aquí? Aquesta mica de mel que cau, això és mel nova. Ja és mel que han posat elles, mel de romaní. I el procés quin és, Vicent? Expliqui-me'l. Com tenen mel, que ara comencen, veieu, ara primer posen la posta i llavors posen la mel, però encara van molt enrere. I després el procés quin és? Vostè aparta les abelles? Sí, les expulso amb un raspall i ho faig passar amb una centrifugadora, ja està. Això és per poder-les treballar millor. El fum les atonta una mica. Les espanta una mica. Bé, ja va bé, Vicenç? Ja li dic ara. Si no es picarien, però ara les abelles pràcticament no piquen com abans. Estan manses perquè no... van pobres. No sé què és degut que no... Aquesta caixa mateix hauria d'estar plana. Quan tarden a omplir la caixa? Si treballen en 8 o 10 dies omplen. 8 o 10 dies. I quantes abelles hi pot haver-hi per caixa? Unes 25 o 30.000. Veieu, aquesta ja és una abella novella. Sí. I ara pollen. Què vol dir pollen, per la gent que no ho sàpiga? Que fan mel. La reina en un dia pot pondre 3.000 abelles. I el veig aquí sense guants. Què? Cap problema, eh? Cap problema, ja em coneixen. Ja et coneixen. Ja les pots tocar, ja. És que em fa una mica de respecte, Vicent? Ja t'ho dic ara. No, creu a mi. Oh, no. Veu? Que no piquen? No ho hagués imaginat mai. No els veus, home. Veus, mira, sempre s'aprenen coses noves, Vicent. A ell així. Home, escolteu-me, a veure, aquí tothom és molt valent. No, perdona, jo he estat davant d'un d'aquests mandangos i tenia molta por. És que el Vicent em diu... Jo anava amb el fum així, en plan, si les atonta, tira i tant. Clar, és que a mi em veu Vicent, em diu, sí, tu, espera que jo et donaré aquí l'equipació. D'entrada, me la fum groga, que dius... Que dius, no és el color que a mi m'havien dit que n'és millor per la cosa. Sí, però després ja m'ha explicat bé que el pitjor color és el negre, per tant ja anava bé jo. Molt content amb les seves abelles no està el Vicenç, No, has vist que... Si pogués, els diria, nenes... Espavileu! No, clar, i ell les agafava amb la mà, o sigui, les anava agafant i em deia, goita... I quan ha fet allò, pam, te les ha tirat a la cara? Perquè, clar, no estava dins del plano que estaven enfocant. Sí, diguem que me les ha presentat. Me les ha presentat molt ben presentadetes, les he saludat molt amablement. Sí, escolta'm... Oh, clar, ell ja està acostumat, ves. Clar, i com m'ha dit, toca-les, dic, home, jo amb tots els meus respectes a les senyores abelles, les tocaré, però m'amagaré les manetes i les tocaré. Escolta, t'he preparat una galetona amb la mel que m'ha... Amb la mel de romaní. Sí, la suau, que m'has dit que no d'allò, doncs va, donem-li una oportunitat. Però escolta, si menjo això, després no podré presentar el que vingui després. No pateixi, jo t'he posat mel amb galetona, però escolta'm que el Vicenç ens dona alguna altra recepta, a veure quin és. La de romaní és molt bona, i de fina el taronger també és molt bo. Que en mengin molta i força. Per anar bé, el bon dematí, amb una torrada, va bé mel i per matar la dolçor, que si tenen un raig d'oli. L'oli mata la dolçor de la mel. Oh, nena, això ho provarem. Veus? O sigui, la torrada, la mel i un raig d'oli. Clar, a mi la mel m'agrada, però la trobo molt dolça. I ell em deia això, precisament, diu, després un bon raig d'oli. Dius, caram. I clar, evidentment, a part de les mels, hi ha tots els productes, des de vinagre de mel, hidromel, que ja era una beguda que egipcis, romans la feien, que és fermentació d'aigua i mel. Per tant, tenim tots els productes. I diu una cosa, que quan us trobeu la mel dura, no és que sigui dolenta, no és dolenta, o sigui, molta gent... Amb el fred, no? Es fa molt dura? Clar, però moltes vegades cristal·litza la mel, determinades mels cristal·litzen molt ràpid, o sigui que es tornen dures. Si la veieu dura, si la veieu així, no és que sigui dolenta, tot el contrari, la poseu una mica al bany Maria i ja està. És el que hem de fer, bany Maria. Exacte, totalment. Per tant, escolta'm, endavant amb totes les mels que són n'hi ha de temporada. I la mel, moltíssimes gràcies, un altre capítol de Meteo Cuina. Sabi.